Quan entres al terreny de joc, ja sabem què has menjat. Els quilos que has aixecat, els litres d'aigua que has begut, la música que has escoltat, si jugaràs de dia o de nit, si estaràs trist o alegre, en qui confies, qui t'espera, els quilòmetres que recorreràs i quins seran els teus números. Perquè al marcador ho sabem tot de tu.